Abans de començar la sessió de control voldria fer dues referències. La primera, voldria tenir unes paraules de record a Amadeu Colldeforns, que va ser diputat del primer Parlament republicà i que va morir el 19 de juliol de 1936, ara fet 90 anys, a les Drassanes de Barcelona, en un dels primers combats en defensa de la República i de la Generalitat després de l'alçament militar del 18 de juliol del 36. Va ser el primer diputat en morir per aquests fets i al fons d'aquest hemicicle, al darrere, a la dreta, a la part de dalt, hi ha una placa en memòria seva que ho recorda. És també un homenatge a tots els diputats i treballadors del Parlament que van ser víctimes de l'alçament militar i de la dictadura franquista. Avui, per recordar aquests 90 anys de la seva mort, voldria recuperar les paraules del president d'aquesta cambra, el molt honorable senyor Joan Casanovas, durant un homenatge que el Parlament va fer al diputat Colldeforns l'1 d'octubre del 37. Va dir d'ell: «Caigué en les primeres hores de lluita contra el feixisme, caigué deixant el seu nom l'orgull del sacrifici i aquest Parlament el mèrit cruent de comptar-lo entre els que han donat generosament la vida per la pàtria. Ara que s'han complert 90 anys, perpetuem la memòria d'aquell diputat que, manllevant de nou paraules del president Casanovas, va donar la seva vida pel triomf de les llibertats de Catalunya i del poble. Avui, quan veiem que els drets que crèiem consolidats es qüestionen, la seva mort i el de tants altres ens recorda el nostre deure de preservar sempre la democràcia i enfortir-la. Igualment, en nom d'aquesta cambra, voldria traslladar el condol més sincer als familiars i a les amistats de Josep Vallverdú, que ens va deixar ahir a Balaguer a l'edat de 103 anys. Vallverdú va ser un mestre de la paraula que va estimar apassionadament la llengua, la literatura, la cultura i el país. Va bastir una obra immensa que abraçava diverses disciplines, contribuint a fer del català una llengua literària i d'ús habitual entre totes les generacions, dels més infants als adults, sempre amatent a defensar el català, fins i tot en els moments més foscos. Curador infatigable de l'ànima de la nació, Vallverdú, medalla d'or de la Generalitat de Catalunya, ens llega una riuada de coneixement, de paraules i d'estima pel país que avui, com a cambra, li agraïm col·lectivament. Moltes gràcies, senyor president. Vull començar també enviant una forta abraçada a tots els familiars, amics de Josep Vallverdú i tenir unes paraules de reconeixement al que va ser un referent, al que ha estat un referent literari per Catalunya. La seva obra, molt rica, assagista, lingüista, traductor, mestre de literatura infantil, ens ha servit a molts per endinsar-nos en el coneixement de la llengua catalana. 75 anys. Et penses que ja ho has vist tot i esperes que a les acaballes la vida et sigui plàcida i tranquil·la. Però surts a passejar el gos i no tornes a casa. Perquè mentre caminaves i prenies la fresca, et topes amb un marroquí de 18 anys que et degolla amb una ampolla de vidre trencada i que t'arrossega camp de blat de moro endins per abandonar-te moribunda. Es deia Dolors Agustí, per si els interessa. A ella no la nombrarà el president d'aquesta cambra a l'inici de la sessió, com sí que fa amb els immigrants il·legals que moren a la mar per culpa de l'efecte crida de l'extrema esquerra. A ella no li dedicaran cap minut de silenci aquí de fora, no. Procuraran que el seu nom resti en l'oblit i si algú fa preguntes, miraran de treure-li importància, cosa dels fets aïllats o brots psicòtics, i recalcaran que han rebaixat, això sí, el 5% dels furts. A ella ningú no li retornarà la vida que les polítiques proimmigracionistes dels darrers governs li han arrabassat. TV3 no li dedicarà cap reportatge. Els periodistes que vostès escriben i col·loquen estan massa enfeinats, fent documentals per blanquejar els Mena i presentar-los com a víctimes davant la societat. Ens maten sense pressa, però sense pausa. Ja no hi ha atemptats multitudinaris a les Rambles. Ara ens esperen d'un a un sota un pont o se'ns enclasten contra el vehicle mentre esperem que el llum es posi verd.
Les víctimes de terrorisme han de ser indemnitzades per les institucions. Les víctimes de musulmans amb brots psicòtics no. Com les pitjors asseguradores, la casta política ha trobat la fórmula jurídica idònia per estalviar-se indemnitzacions. Malgrat l'experiència diària i quotidiana dels catalans, vostè s'entesta a afirmar que Catalunya és segura. Si Catalunya és tan segura com ens vol fer creure, per què no renuncia al servei d'escorta? Per què l'esperen aquí de fora cada dia? Per què l'encapsulen per voltar pel país? De què té por, senyor Illa? Dels catalans o de l'augment exponencial dels brots islamo? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, senyor president. La persona responsable d'aquest homicidi, presumpte homicidi que vostè ha dit, està detinguda i a disposició judicial, que és el que passa a Catalunya. Qui va fa, va paga. Ara, vostè va veure el partit de diumenge i s'ha recuperat ja del disgust? Perquè n'hi ha prou, amb 120 minuts, on persones, fills d'immigrants, ens fan favís a molta part d'aquest país per desmuntar amb una sola nit el seu discurs d'odi. Jugada a jugada, desmuntar el seu discurs d'odi. Aquesta és la seva... Silenci, senyora Orriols. La seva Catalunya petita, estreta, d'odi, de rancor, no té futur, senyora Orriols, no té futur. Aquí qui va fa la paga. Per repreguntar, té la paraula la diputada senyora Sílvia Orriols Serra. Mentre vostè celebra la victòria del seu partit, del seu equip de futbol, hi ha persones que moren per culpa de les seves polítiques i li hauria de caure la cara de vergonya. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. La seva Catalunya estreta, petita, d'odi, de rancor, no té futur. Catalunya no és això, senyora Orriols. La